És un procés de transició per construir progressivament una alternativa al capitalisme basada en l'autogestió i en l'efecte local, comunitari i d'alguna manera amb un canvi de valors complet a l'actual. És un procés que per tant tracta d'incloure molts àmbits tant a nivell territorial com a nivell temàtic com dintre del que és una transformació del sistema econòmic. En l'àmbit de l'habitatge, amb diferents opcions, també creant oficines d'habitatge arreu del territori, que de moment, tant per exemple en l'àmbit d'educació com d'habitatge, s'està posant en marxa la primera oficina aquí a Barcelona, com facilitar la trobada entre gent que ofereix habitatge social i gent que requereix i necessita l'accés a aquest habitatge social, sigui en format de masoveria, de lloguer social, de cooperativa de cessió d'ús, les diferents formes que siguin possibles, incloïda també l'ocupació quan sigui necessària. I en aquest sentit, una de les iniciatives que s'ha posat en marxa recentment és la cooperativa d'habitatge social, que mantenint aquesta filosofia que comentava d'accés a l'habitatge social, posa especial èmfasis en donar una opció a la gent que no pot pagar les seves hipoteques perquè puguin generar lloguer social llogant els seus habitatges a la cooperativa i que la cooperativa els cedeixi l'ús d'un habitatge en condicions socials, de manera que passin una hipoteca que no poden pagar a un lloguer social que pot estar al voltant dels 300 euros. I per tant, són diferents propostes també que en aquest sentit estan agafant forma. De fet, a la cooperativa ja hi ha la primera cooperativa d'habitatge de cessió d'ús que d'alguna manera que forma part d'aquest procés, que és Calafou. També en Catalunya tenim anteriors com és Calcases, però és tot un procés que es va donant i que cada vegada hi ha més gent interessada en posar en marxa. A nivell territorial, la qüestió de l'autoorganització reflecteix en 3 nivells territorials, que el més local seria el nucli d'autogestió local, que seria l'àmbit integral on es van tirar endavant tot aquest tipus de propostes. Després l'àmbit bioregional, que seria l'àmbit de les ecoxarxes, que serien, si abans eren barris o poblacions o àmbits més locals, més reduïts, l'àmbit de les ecoxarxes seria comarcal o bioregional segons les comarques diguéssim naturals. I finalment l'àmbit català, que és l'àmbit de la cooperativa integral catalana, que com deia porta gairebé 2 anys i que el proper cap de setmana celebrarà el segon aniversari amb una trobada de cooperatives integrals, perquè d'alguna manera és un model que s'ha anat reproduint en altres territoris i que convidarem a tothom que vulgui participar d'aquest procés i seguir-lo construint.